El podcast de Bade Beats. Un podcast en català, breu i que no parla de la Tamara Falcó. I comencem, com no, amb un videojoc. En aquest cas, Starship Troopers Termination, un videojoc en fase d'accés anticipat, és per a adults i és un primera persona on hauràs de disparar a tot tipus d'aràcnids. Disposa de 3 tipus de personatges a escollir, cadascun d'ells té una habilitat segons les armes que pot anar adquirint. Hi ha diferents mapes, la veritat és que pocs, perquè com ja hem comentat està en accés anticipat, però els combina una mica amb tot el tema de condicions atmosfèriques o de llum, ja sigui jugant de dia o de nit. Hi ha diferents enemics, tots ells en forma d'aràcnids, doncs de molt petits amb moltíssima velocitat a enemics gegants que a més disparen un tipus de projectils. Fins a 16 jugadors en comparatiu, diferents modes de joc i en destacarem 2 de modes de joc. Un que és el que recomanem per tots els que comencen, que és un mode de joc on has d'anar assegurant zones diferents. Et diuen a l'inici de la missió quantes zones has d'assegurar i al final has de muntar la teva base posant parets, búnkers, torretes, metralladores, canons, les d'organitzar i intentar parar les hordes que et venen. Aquest seria un. I l'altre mètode de joc molt més directe és el que li diuen hordes, que et donen 2 minuts per construir la teva base entre els 16 jugadors que esteu i et van venint fins a 10 hordes. I aquí ho has de defensar i al final intentar anar a l'extracció. Coses bones del joc. És bastant addictiu. La novetat de lluitar contra bitxos, que això està molt bé. La diversitat de personatges, d'armes, o sigui, dona bastant de joc. Coses dolentes, doncs que encara té bugs, passa moltes vegades el tema de talls d'internet i comentant-ho amb els amics, si jugues molt es torna bastant repetitiu. O sigui que, en definitiva, hem de tenir molt en compte que és un joc que encara està en accés anticipat. On el podeu aconseguir? A Steam. I, com sempre, hi ha diferents ofertes que has d'anar revisant i nosaltres ho vam aconseguir per uns 15 euros. I deixem els aràcnids i els videojocs a banda per parlar o recomanar un programari. Krita, amb K, un editor d'imatges que l'hem batejat molts com el Photoshop dels pobres i és que és un editor molt potent amb el que pots treballar en projectes petits que no necessitis gaire cosa, però amb moltíssima potència i té moltíssimes coses de Photoshop i la diferència és que és gratuït. Què més? Doncs que el teniu disponible per a Windows, Linux i Mac i el podeu descarregar a krita.org. Recordo que amb K. Per complementar-ho, ja us dic que té una comunitat al darrere molt potent i podreu trobar a blogs i YouTube molts videotutorials on us ensenyaran com fer moltíssimes de les coses que feu dia a dia. I ara li toca el torn a l'actualitat. Notícies que no són les més importants, sinó les que més m'han cridat l'atenció.
Firefox treu nova versió on incorpora traducció nativa. Això voldrà dir que comencen a treballar per a que anem navegant per internet i que les webs es vagin traduint a l'idioma que tinguem configurat. Per una altra banda, Starfield, el videojoc, diuen que permetrà crear planetes, o sigui, es podrà explorar l'univers, però també podrem crear planetes, podrem jugar com a déus. Linux treu nova versió, la 6.5, on incorpora, primer que arregla bugs anteriors i incorpora novetats com el suport a USB 4, suport a dispositius MIDI versió 2, overclocking a targetes Radeon, etc. Per últim, PS Plus, sí senyors, puja de preu, com no. Xbox Pass per una banda i PS Plus per l'altra. Es rumoreja que el l'Essential passarà a 72 euros, l'extra a 126 euros i el Premium a 152 euros. Comenceu a estalviar. I acabem el podcast, com no podria ser d'una altra manera, amb l'insult. En aquesta primera entrega, carallot. Una persona encantada, aturada i una mica avorridota. Així que no sigueu carallots i ens veiem a la següent entrega.